Gas Natural t'ofereix aquest programa. Instal·la el benestar a casa teva. Gas Natural, fet i dit. Com anem? Molt bon dia. Benvinguts al Albert I, a la vostra terrassa saludable, en una setmana, i dic setmana perquè serà literalment així, no esperem canvis de temps. Per tant, si sou dels afortunats que teniu festes, sapigueu que això és pràcticament el que us trobareu arreu del país, només potser amb l'excepció, això sí, tingueu en compte si sou dels que agafareu el cotxe i us desplaçareu cap al Pirineu o al Prepirineu, especialment cap a finals de setmana, sí que podem tenir la possibilitat d'algun xàfec, d'alguna tamborinada, fins i tot d'aquelles d'estiu, però en general, a línies generals, el temps serà molt i molt estable. Anem als temes que tractarem avui al nostre Verb Primera. D'entrada, ens fixarem en les aturades cardíaques i intentarem saber com funcionen els desfibriladors externs. Què hem de fer en cas de que això passi, per exemple, al mig del carrer. Després també visitarem uns laboratoris que fan termoplàstics, que intenten millorar les seves propietats. Seguidament, coneixerem la millor poma Golden. S'ha fet un concurs internacional, doncs tindrem aquí al Albert I la millor poma Golden. I finalment acabarem amb el nostre pagès de la Boqueria, que avui ens porta espinacs. Som els del Verb I, ho estem fent tot a l'aire lliure, per tant teniu les portes de la nostra terrassa saludable obertes. Som al Parc de Diagonal Mar. El de Diagonal Mar és un dels parcs més grans de Barcelona. Ocupa una superfície de 340.000 metres quadrats en els terrenys de l'antiga foneria Macosa i és un dels punts vertebradors del barri més recent de la ciutat, construït davant el front marítim a finals del segle XX. La primera pedra es va col·locar al maig de 1999, enterrada en una arca amb els diaris del dia i una declaració de sostenibilitat signada pels integrants del projecte. L'espai va sorgir de la ment creativa d'un dels arquitectes més prestigiosos de la nostra ciutat, el desaparegut Enric Miralles, i és un gran espai assolellat, diàfan, accessible, inspirat en les zones humides dels aiguamolls, amb un gran llac de més d'una hectàrea que comparteix protagonisme amb turons coberts de gespa i una vegetació exuberant. Un dels elements que caracteritzen el parc són les grans estructures metàl·liques que baixen pels pendents de graons. També sorprenen els enormes testos de trencadís que pengen de les pèrgoles o descansen sobre un paviment que recorda els antics patis de veïns enrajolats. El parc s'ordena amb una sèrie de camins que es ramifiquen cap a totes les direccions i, seguint la forma dels camins, hi ha col·locats bancs de formigó llargs en forma sinuosa que volen imitar les ones del mar i que s'han batejat amb el nom de lungomare. El Parc de Diagonal Mar també destina espais als més petits, amb tobogans enormes que permeten passar un gran dia en família. Atenció a la dada. Cada 35 segons a Europa una persona pateix una aturada cardíaca. Us heu imaginat, jo no sé si us heu parat a pensar què faríeu vosaltres si anant pel carrer, per exemple, us trobeu amb alguna persona que li ve un atac de cor, si pateix això, una aturada cardíaca. Doncs bé, avui el que hem fet és convidar Carles Pons, ell és el director de Reanima. Carles, molt bon dia, benvingut al Albert I. Moltes gràcies. D'entrada, et preguntaré, tenim prou informació davant d'això, d'una aturada, per exemple, cardíaca? A poc anem tenint més, es va despertant el coneixement i la consciència, però sí que és cert que hi ha un gran desconeixement a la societat.
No estem preparats tant a nivell de saber què hem de fer com a nivell de les eines que hauríem de disposar en segons quins llocs per poder fer front a una aturada. Perquè una aturada cardíaca, un infart, és el mateix? No és el mateix. Tendim sempre a confondre el que és un infart i una aturada, no? A grans trets, perquè fem una idea, l'infart és allò que segur que tots hem escoltat algun cop, aquell dolor toràcic, que potser aquell mal esquerre, no? Potser sota mandibular, esquena. Allò és una cosa, l'infart és una cosa. La persona no ha de perdre el coneixement per tenir un infart. Evidentment, doncs, que hem d'anar al metge i hem d'avisar al 112 i s'ha de fer tot un protocol, no? Però quan parlem de l'aturada estem parlant d'una persona doncs, que ja ha perdut el coneixement i que, a més, no respira. Per tant, l'emergència és imminent i el que hem de fer és actuar ja, o la supervivència de qui pateix l'aturada doncs, serà molt i molt baixa si no fem res. Clar, és que a més les dades, jo ara donava aquesta de 35 segons a Europa, però és que en tenim de demolidores també a casa nostra o a Barcelona mateix. Exacte. Estem parlant de que més o menys doncs, a Catalunya cada dia solem tenir unes 10 aturades. Barcelona ciutat potser podríem parlar cada 11 hores tenim una aturada. Hi ha moltes aturades, hi ha molts orígens i això fa que hi hagi molta incidència. El que és preocupant potser a vegades és quan parlem de la supervivència d'aquestes aturades, no? Precisament pel fet doncs, de començar a fer alguna coseta, de disposar d'aquests aparells que després en parlarem que hem portat, no? Doncs tot plegat el que fem és la cadena de supervivència, fem un seguit d'accions que el que intentem és millorar l'esperança de vida de qui pateix aquesta aturada. Carles, avui tens un repte. Avui ens hem proposat intentar salvar 2 vides. Perfecte. Ens has portat uns exemples, anem-hi? Anem a veure-ho. Va, a veure. En quin cas ens hem de situar? La idea principal és... Doncs... Què em poso? Aquí al costat? Sí, ens hem de posar sempre al seu costat. Sí? Evidentment, abans de començar, doncs, hauríem de mirar que no hi hagués cap perill per nosaltres. Això és la regla de la mare dels primers auxilis. I un cop que tenim, doncs, per exemple, una persona estesa al carrer que ha caigut, el que volem saber és si està conscient o està inconscient. No? Sí. Per fer això, primer parlem, demanem doncs, com està. Sí. Hola, estàs bé, estàs bé? Perfecte. I ens hem d'acostar gaire? El que hem d'intentar quan ens apropem és primer parlar, i jo sempre dic primer parlar i després tocar. I quan parlem i no respon és quan venim a sacsejar suaument de les esquenes. Sí. I parlem a les dues bandes. Hola, estàs bé? Hola. Estàs bé? I el sacsejaríem una miqueta. Una miqueta, el que fem és estimular-lo per veure si està conscient o no, no? Perfecte. En el cas doncs, que no hi ha una resposta, vol dir que està inconscient. I jo el que he de fer ara és saber si respira. Sí? Per fer això, què he de fer? Hem de posar una mà al front, sí? 2 dits al mentó, sí? I obrir la via aèria. O sigui, estirar-li el cap enrere. Això mateix. El que fem amb això és allò típic de cuidado que no se'n passi la llengua, doncs la llengua no ens l'empassem. El problema és a la base de la llengua, que ens obstrueix, al quedar-nos inconscients, aquest múscul es pot relaxar i ens pot obstruir la via aèria. Per tant, fent això, la llengua ja no ens molestarà. Perfecte. I ara hem d'anar a veure si respira. I per fer això, vindrem cap aquí i Míriam, fixem en aquí la mirada. Haig de mirar aquí, eh? Mirarem cap aquí. Al pit. Exacte. Val. Això es diu mirar, escoltar i sentir. I ho fem durant 10 segons. Molt bé. Mirarem si hi ha una elevació del tòrax, escoltarem si hi ha un soroll respiratori i, a més, sentirem l'alè a la nostra galta. Ah, val. I això ho fem durant 10 segons. Bastant. Exacte. Si en 10 segons no respira, o jo dubto de si respira, direm que no. Sí? Si no ho tinc clar, oi, no ho sé, doncs direm no respira. Molt bé. Inconscient, que no respira, tenim una aturada. Val. Ja ho tenim. Uf. Identificat. Jo ara aquí ja surt només pensar-hi, eh? Ja ho tenim. Per respecte, això, Carles. Però el que hem de tenir molt clar és que no podem fer mal. Per tant, a partir d'aquí està inconscient i no respira. Val. I ara hem d'avisar sempre el 112, no? El 112, i truquem de seguida i li direm, 112, doncs tinc una persona que està inconscient i que no respira. I nosaltres el que comencem a fer és la reanimació. Molt bé. Per fer això, un cop hem avisat, sobretot, vull recalcar això, no? Ens col·loquem al seu costat, com estem. Sí. Les mans les entrellacem perquè farem la força amb el taló de la mà. D'acord. I el taló de la mà l'hem d'anar a buscar al centre del tòrax. Hem de fer com una creu imaginària al centre del tòrax i col·loquem el taló. Aquí. Sí? Sí. L'altra mà entrellacem. Val. Hem de pensar que hem de deixar un espai, perquè aquí el nino no té braç, però la persona tindrà braç. Sí.
ens posem a sobre seu. Ai, mare de Déu. És És que això impressiona, Carles? Perdoneu, això realment un cop ets a sobre pensant que una persona no respira... Però hem de tenir clar això, Míriam, no li farem mal, no patim. D'acord, Per tant, braços rectes i rígids. Sí? I a partir d'aquí comencem a comprimir. Val. Pum, pum. Haurem d'anar a un ritme de 100 a 120 compressions per minut. Oh, Déu-n'hi-do. I hem de comprimir la caixa toràcica entre 5 i 6 centímetres. Jo estic apretant bastant. Sí, s'ha de fer força, i amb un adult hem de fer força. Per tant, no podem fer mal fent les compressions. No hi ha perill de que li fem mal, ni... Per això ens diuen, si dubtes de si respira, pensa que no, perquè no hi ha perill. D'acord. Centre del tòrax i fem compressions. Molt bé. Tot això ho estem fent sempre sobre una superfície dura. Clar, al carrer, això suposem que ha passat al carrer. Exacte. Quan parlem de l'aturada, estem parlant que gairebé totes, entre el 70 i 80% de les aturades, són fora de l'hospital. Per tant, qui és més probable que es trobi amb una aturada és el ciutadà. O al domicili, doncs, en el cas que passés a casa, la persona la posem al terra de casa i fem les compressions aquí. Val. Sí? Perfecte. Faríem les compressions i en aquest cas ens diuen 30 compressions i 2 ventilacions. Val. El boca a boca que coneixem comúment. Sí, allò que es diu a les pel·lícules. Exacte. Que un no s'hi ha trobat mai. Què ens passa? Ostres, potser doncs, no ens acaba d'agradar de fer-li el boca a boca perquè és un desconegut i tenim algun certa por. Cap problema. Si jo no vull fer el boca a boca, em centro en fer compressions ben fetes i aniré fent. Sí? Ah, perfecte. Ja està. No hauré ni de comptar. I si vull fer el boca a boca, faré 30 compressions i 2 ventilacions. Val. Si volem fer les ventilacions, tornaríem a obrir la via aèria, Sí? tapant el nas, Li tapo el nas. i el que faríem aquí és bufar, en aquest cas no ho farem, però bufaríem segellant la seva boca. Ah, d'acord. Faríem 2 cops, un segon, i tornaríem un altre cop a fer les compressions. Perfecte. Sí. I amb això, Carles, tindríem mitjanament estable fins que arribés al Aquí està. 112. I després ens has dut l'aparell, el conegut com a DEA, Exacte. no? Explica'ns com funciona. L'aparell és molt, molt, molt senzill. De fet, la part més complexa, quan fem tota aquesta seqüència, és amb les compressions. Val. Hem de fer les compressions fins l'arribada d'un desfibrilador. D'acord. O bé perquè disposem d'un aparell al carrer, o perquè el porta l'ambulància, però a què ha d'arribar en aquest cas, segurament que ha de ser un desfibrilador. Aquest és el protagonista. Un cop nosaltres hem intentat aguantar, sí, es pot dir així, no? Aguantar... Nosaltres diem que mantenim a la persona en vida fins l'arribada de l'aparell. Clar, és que aquest pas és vital. Sí. Ha de ser la suma dels esforços. I després ens arriba l'aparell. L'aparell són 2 elèctrodes que es col·loca més o menys com hem col·locat aquí, un sota clavícula dreta i l'altre sota pectoral esquerra. D'acord. Això ja ens queda amb un dibuixet, ja ens queda marcat. Per tant, és fàcil. Hem de recordar doncs, que, igual que hem dit que amb les compressions no hi ha perill de fer mal, amb el desfibrilador tampoc. No hi ha perill de que puguem fer mal. D'acord. Vull dir, l'aparell és suficientment intel·ligent per detectar si la persona el necessita o no. Ah, val, o sigui, és l'aparell, És l'aparell. L'aparell ho fa tot. Sí. Perfecte. Què vol dir? Hem de tenir por a utilitzar un aparell? No, perquè el col·loquem, tal com ens diu els dibuixos, i després l'engeguem. I si ell diu que ha de fer una descàrrega, la farà ell. Exacte. Val. Sí, perquè potser també una de les coses que la gent li fa impacte és dir, ostres, a veure si li col·locaré, li faré una descàrrega i aquí encara... Clar. Per tant, el missatge que recalquem molt és no farem por, no hem de tenir por per fer les compressions perquè no farem mal, i amb el desfibrilador no tinguem por perquè no podrem fer mal, és suficientment intel·ligent. Perfecte. Hi ha diferents models, hem portat aquest que és el d'entrenament, i en aquest cas té on i off i després el botó de la descàrrega. I l'engegaria? L'engeguem a veure què passa. Sí, l'engego? Sí. Va. Analizando el ritmo cardíaco. Ah, val, ell ens dona les instruccions. Exacte. Ens anirà dient què hem de fer. Ara el que està buscant és si aquest cor necessita rebre o no en una descàrrega. Val. Ens diu que sí. La persona estaria igual que el nino aquest. Estirat, Exacte. Clar, però em diu que em mantingui lluny. Aquí s'il·lumina. Donem-li, Míriam. Sí? Va. Se dio una descarga. En pausa. Vale. Ara el parem. T'explico. Quan analitza el ritme, el que està buscant és si aquest cor necessita la descàrrega o no. Val. Em diu que recomana, recordem, no? Sempre com aquest ninos, tenien així, fem la descàrrega i potser amb una descàrrega n'hi ha prou, com potser no. Per tant, haurem de continuar fent les compressions. Perfecte. Per això és important que sapiguem que hem de fer les compressions, el que hem vist fins ara, i l'aparell.
Però un cop el tinc posat, ell em dona les indicacions, per tant és molt fàcil. Ostres, Carles, doncs moltíssimes gràcies per portar-nos, primer d'entrada, per explicar-nos la diferència, aquesta moltes vegades jo mateixa no la tenia gens clara, i l'altra per ensenyar-nos, sobretot també un punt molt important, que és no tenir por. Exacte. Que més que podem salvar una vida, que és que millor que això. Ojalà. Sí, doncs, Carles, moltíssimes gràcies per haver visitat la terrassa d'Albert I. Encantat. Gràcies. Ara ens n'anem directament a veure un laboratori que fa plàstics amb additius. Anem-hi. Inicialmente lo que se introduce es granza comercial, por ejemplo de este tipo, que son bolitas de plástico. A continuación se introducen los diferentes aditivos y se van mezclando gracias a la temperatura que genera la propia máquina. Al final sale una especie de hilo que se corta y volvemos a obtener la ganancia que veis aquí. Y a partir del plástico que introducimos también podemos introducir diferentes tipos de aditivos. Fibras de carbono, grafeno, que ya son para propiedades avanzadas, o también podemos valorizar residuos, como por ejemplo, en este caso lo que hemos introducido son fibras de madera o diferentes polvos de madera, de roble, de pino, en función de la rigidez que buscamos en la pieza. En este caso tenemos un plástico reciclado que viene de la industria de la automoción, que le hemos introducido un porcentaje de un 20 o un 30% de caucho y obtenemos plásticos con una propiedad muy buena a impacto y además que tiene muy buena propiedad a vibraciones y aislamiento de ruidos. Donde se pueden fabricar diferentes macetas o semilleros, lo colocamos en la tierra. Cuando crece la planta, ese plástico ya desaparecerá por las condiciones que hay de compostaje dentro de la tierra y además el pozo de café nos servirá como abono para distintas plantas. Ya puede ser hilos para impresión 3D, que es una de las tecnologías punteras en estos últimos años, pero también diferentes hilos para tejer o hilos de sutura. Y lo que hacemos es fabricar normalmente probetas para caracterizar el material. ¿Qué nos permiten las probetas? Pues hacer ensayos mecánicos o de otro tipo para ver si eso que estamos desarrollando aquí a nivel de laboratorio tiene aplicación en sus piezas reales y si no, cómo debemos modificarlo. Con la colaboración de los centros tecnológicos y las universidades se está avanzando bastante. Por ejemplo, la automoción es uno de los sectores punteros que está en constante búsqueda de materiales avanzados para, sobre todo, reducir el impacto medioambiental. I aquí la teniu, l'Estrella és la guanyadora del concurs internacional de la millor poma Golden. La veieu, espectacular, escolteu. Només faltaria que es posés a caminar com una passarel·la. Tenim també les seves companyes. David Bordes, del cap sectorial de fruita dolça de Jarcoac i productor de Lleida. David, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què té aquesta poma que no tinguin les de més? A veure, que té aquesta poma, suposem, i hem d'entendre que la pot tindre algun altre, però en aquest cas s'ha presentat al concurs i l'ha guanyat. I bàsicament, el més important, que és el que ha de valorar el consumidor, és el seu grau Brix. El grau Brix amb fruita vol dir els sucres. Molt bé. És a dir, per nosaltres el que hem valorat, sobretot en aquest premi, és la dolçor de la fruita, que tingui gust, sabor. És el més important. Perquè, David, com us surt de fer el concurs, el primer concurs internacional de poma Golden? Per què?
portem anys en un context que la fruita s'està passant molt malament en tema de preus, amb unes produccions suficients, per no dir elevades, i tot és problemes. Aleshores és molt difícil innovar. I on va sortir la idea d'una reunió a Brussel·les que em vaig acabar enfadat, que vaig dir que havíem de començar a defensar d'una vegada el sistema actual productiu europeu, que ens havíem de parar de créixer i defensar el nostre, i van dir que no, que havíem de créixer per la globalització. I llavors va sortir la idea, i des de l'organització es va apoyar de seguida, i des de Madrid també, des de COA, que es va apoyar de seguida, d'innovar, d'anar a buscar el gust. Nosaltres pensem que el més important és el gust. Cal tenir en compte que en aquest context de globalització hi ha el hàndicap que cada any està retrocedint el consum de fruita un 2%. Quan parlo de fruita en general. Val, tota, global. Sí. I jo sempre els dic que és molt normal, suposo que tots us queixeu i tots tindreu coneguts de que diem és impossible trobar fruita bona a les botigues. És cert, però nosaltres tenim aquí cada setmana el nostre pagès, que de fet d'aquí una estona vindrà a portar-nos els espinacs, i sempre ens diu, de fruita bona n'hi ha. L'únic que potser el que ens costa és saber-la trobar o que no li fem prou cas a la persona de confiança, no? Correcte, és molt bona apreciació per part d'en ell, per això t'he dit abans al començar que el que té aquesta segur que en tenen unes altres. Senzillament ha sigut a ficar públic, valorar, i el més important, trobar uns paràmetres que els ha fet el panell d'experts, és a dir, no els han tret algú que ens hem despertat i hem dit, mira, els meus paràmetres són aquests. No, hi ha hagut un panell d'experts del reconegut centre IRTA, internacional, de prestigi, que van tindre clar de qualsevol moment quan se feia aquest premi que no fos un premi de la nostra organització i sus amigos, o no. Aquí en altres han sigut completament independents amb el TAS i el premi, i han sortit uns paràmetres. Doncs aviam, explica'm-els, David, aquesta poma, que és la guanyadora, quins paràmetres li heu buscat? Lògicament ha de tindre un mínim d'imatge, no? D'estètica, sí, és bonica. Que això és el principal de que la resta de pomes en aquesta globalització busquen només la imatge. És a dir, fins ara la fruita es ven per imatge i vista. I també vull picar una mica la crenya al sector comerciant, que ha fet molt mal perquè sempre ha intentat vendre i està venent la fruita, la poma, per imatge. És a dir, nosaltres diem i demanem a la societat, en aquest cas als consumidors, que es queixin als seus comerciants i demanin aquests paràmetres que ara anirem a donar. Va, doncs som-hi. Quins paràmetres serien, David? El més important, que és el BRICS, el sucre. El sucre. Però clar, jo com ho sé? El sucre. Això ho demana el comerciant. Lògicament, les pomes no seran totes iguales. Clar. És impossible. Això no és una indústria, una factoria. És el camp, però sí que dins de la mateixa partida, de la mateixa producció, de la mateixa central, s'hi aproximaran per damunt o per sota, si el superen millor. I el BRICS d'aquesta poma ha sortit 16. 16. Heu de tenir en compte que a vegades a la botiga trobem BRICS de 12. Val. El màxim quin és? El màxim podem arribar amb una poma sobre 18. Val. Per tant, aquesta, escolta'm, amb Golden és molt, perquè a partir de 18 hem d'anar amb d'altres pomes com podrien ser més sucoses i més dolces com podrien ser les Fugis. Però amb una Golden 16 ja és bastant sucres, perquè també llavors la Golden ha de tindre la seva barreja típica de la dolçor amb una mica l'acidès. Clar, jo potser t'hagués dit això, si m'hagués dit, ostres, com és la Golden? Té aquell puntet, allò que no sé com definir-lo, 16 amb 3,6. Això seria tècnicament. Exacte. Molt bé, tenim aquesta dolçor. Què més té aquesta poma? La seva maduració, que està fixada en almidons, es diu almidons. Els almidons poden anar sobre 10, aquesta té 7,5 sobre 10. És a dir, encara podríem guanyar alguna de sucres si la recolectéssim alguna més madura. Som conscients que hem anat a buscar per què la primera edició una Golden. Perquè cal tenir en compte que el 90% del temps en el mercat es troba fruita guardada en càmeres frigorífiques. Certament. És a dir, com que és un premi internacional, hem anat a buscar un periodi, una fruita que qualsevol país d'Europa en aquests moments tingui Golden a les càmeres. I a tot arreu n'hi ha? En aquests moments a Europa sí, fins al mes de juliol. Imagina't. És a dir, que no s'ha presentat el premi és perquè no ha volgut. L'any que ve tindrà l'oportunitat de tornar-s'hi a presentar. Hi haurà, segona edició. Sí, ja ho diem que sí. David, que la puc obrir? I tant. És que fins i tot, aviam, aquí tenim tots els estres, ja sabeu que aquí, aviam. I de dintre, què? Perquè imagino que l'heu oberta, no per fer el concurs? Les han tastat, clar. Ah, doncs aviam, aquí m'has d'explicar què hem de veure. O què té de característic. D'entrada, l'he tallat bé? Sí. Ai, ara he pensat, ara bé, quan el David em diu que no l'he tallat bé. Tot està bé, les he tallat de la manera més bé que t'agradi tu per menjar-la. Home, jo l'hagués pelat tot, hagués fet aquí unes coses tremendes. Aquí què hem de veure, David? Mira, què hem de veure? Perquè la gent sàpiga, Pues el que dèiem de l'amidó, que no sigui farinosa,
Això és important, que no sigui farinós, correcte? Les pomes farinoses, això és l'altre punt important, a part de la dolçor. Pues aquesta és cruixent, és... Sí, es veu. La crocacintada... Mira, aviam, oita, ho agafaré, David, aviam si ho sentiu. Veieu l'aigua com brolla aquí? Sí, a més se sent, que sigo sucosa. Això també és un altre factor important. S'ha mirat tot. Aquí es veu ben bé, Veieu l'aigua, que sigo refrescant a l'estiu. Això és molt important, també. S'han mirat tots els paràmetres. I al final hem coincidit que aquesta és la millor poma Golden que hi ha. Els catadors professionals han coincidit que era aquesta, però la gent n'ha triat alguna altra o no? Sí, correcte. Es van presentar aquesta primera edició 14 mostres, Déu-n'hi-do. 12 de Catalunya i 2 de fora de Catalunya, de la resta d'Espanya. Esperem que l'any que ve també se'n presentin de fora d'Espanya. D'aquestes 14 en van arribar 5 a la final, perquè en una final... Com comprendràs, si tastes massa pomes arribarà un moment que no te'n recordaràs de l'altre. I més pels que no són professionals. Arriba un moment que els sabors s'acaben barrejant. Em van arribar 5. Ah, molt bé. La del tast popular no va coincidir amb aquesta, però van anar molt a la part. David, jo crec que el que hem de fer és motivar la gent a que vagi a buscar la poma Golden, que la provi amb aquests paràmetres que el David ens donava. David, moltíssimes gràcies per haver-nos portat la guanyadora aquí a Albert I. A vosaltres, i recordar que el caràcter català-espanyol, sempre diem lo de fora és el millor, doncs en aquest cas en la poma Golden no, és d'aquí, la teniu ben a prop els de Barcelona, és a les Terres de Lleida, i valorem el que tenim aquí. Doncs amb aquest missatge no ho podem deixar millor. Gràcies, David. A vosaltres. Ara ens n'anem a la nostra recomanació gastronòmica. El que sí que farem nosaltres serà fer una visita a un altre país, perquè avui Albert I us recomana un restaurant amb cuina tradicional italiana, una novetat a la ciutat. Anem a veure'l. N'hi ha a Miami, Berlín, Estambul i a Londres, ciutat aquesta última on va néixer el concepte. I ara, des de fa molt pocs mesos, Ceconis, als baixos del també nou Hotel Soho House, és també a Barcelona, a una de les zones de fet més barcelonines de la ciutat, Passeig de Colom, en plaça del Duc de Medinaceli. Aquest és l'espai que avui visitem amb Albert I. Ceconi es un concepto que nació ya hace muchos años en Londres, es basado en la gastronomía italiana, clásica, tradicional, influencia muchos del norte de Italia. Pero bueno, yo como siempre digo, hay también las personas detrás de cada marca y entonces se puede notar también influencia del mismo chef o del staff, que bueno, son la mayoría trotamundos, vienen de otros Ceconis y forman parte de este local. La cocina que proponemos aquí en Ceconis es una cocina tradicional italiana, es una cocina que no tiene mucha elaboración y curamos mucho la materia prima y el ingrediente local. Cambiamos cada 2 meses y revisitamos como 7, 8 recetas para proponer todos los ingredientes frescos de temporada y cambiarlo cada vez. La cuina de base saludable i la nostra curiositat per descobrir propostes culinàries arribades d'altres zones del Mediterrani són els al·licients que ens han portat fins a aquest lloc amb el nostre programa. Però us hem de confessar que teníem també curiositat de saber com era Ceconis Barcelona. Glamour, també gastronòmic, però no us espanteu, glamour assequible i amb diferents cares segons la franja del dia. Cada restaurante tiene influencia del lugar donde está. Esto también es la idea de transmitir lo que es la marca, la idea, la gastronomía fusionada con el lugar donde estamos. Aquí, aparte de la decoración que ya se puede apreciar, también estamos en el primer Ceconi de la zona mediterránea. Això és Ceconis Barcelona,
cuina del nord d'Itàlia, molt lluny, però, del concepte que molts puguin tenir al cap del que aquí arriba com a cuina italiana. En un espai elegant i amb segell propi, la 6a seu del projecte en l'àmbit internacional. Benvinguts a la ciutat. Ai, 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 aquí tenim un d'aquells productes de temporada, ara sabrem quina és la seva temporada, que suscita o bé un que bo que està, o bé un oi, a mi això tan verd no. Què és? Doncs bé, si jo faig així, i us dic còmic, i us dic Popeye, Pere Miquel... Sí, doncs, però ens enganyava. Una miqueta, Jo penso que tenia més ferro la llauna que l'espinac que hi havia dintre, Té ferro, l'espinac. Però no tant... Bon dia, Pere. Té ferro, però curiosament és un ferro que no l'assimilem les persones. Vull dir, té moltes vitamines, té molts minerals, i això és el que fa que sigui un producte molt interessant, però el ferro no és el seu fort, com entenem com a nutrient per nosaltres, No seria el ferro... No, i a més hi ha moltes històries, que van dir del per què, del mític còmic... Sí. Hi ha històries per tothom de la història del Popeye des que es volia fomentar... Sí, moltes coses. Bueno, si va servir perquè els nens mengessin espinac, ja està bé, I tant, tu ets el nostre Popeye d'Albert I. Això mateix. Escolta'm, Pere, els espinacs... Jo t'ho confesso, a mi m'encanten, m'apassionen, però m'apassionen els espinacs, m'agraden molt. És una de les verdures que té més acceptació. Hem fet una cosa. Una altra pregunta, a veure, sí. Jo suposo... Què? Jo diria que sí, vamos. Que agradi. Una altra cosa és que la faci la gent, perquè això és una feina de fer. A mi m'ha sobtat la resposta. Sí? Jo he mirat, he pensat, aviam la gent... Això vol dir que han dit que sí, doncs, que em fan molt. M'ha sobtat. Goita, anem-hi. Els espinacs estan boníssims, amb truita, bullits, a mi m'encanten. Els espinacs m'agraden molt, N'he menjat perquè crec que són saludables, però la veritat és que no tenen un sabor que m'agradi gaire. Las espinacas son muy buenas para la salud, los vegetales, y te dan mucha fuerza, sobre todo si eres deportista, claro que sí. Sí, mucho. Las hago con piñones, con pasas, y están muy buenas. Y a tortilla a veces. Els bullo i els tallo una mica d'all, poso oli a la paella i els faig a la paella així amb oli i all. M'agraden perquè els faig bullits, però després hi afegeixo mongeta, els fregeixo amb un allet i així, i escolta, estan molt bons. I me'ls menjo, almenys un cop cada setmana me'n menjo, perquè m'agraden. A vosaltres no us agraden? I tant que ens agraden, Sí, molt, i molt. És que a mi el que m'ha sorprès és... la fusivitat de la gent. T'ho juro, tothom, la gent tothom. I tant que sí, els espinacs, escolta'm. Llàstima després, a l'hora de fer-lo, la gent no és tan efusiva, perquè dona molta feina, l'espinac dona feina, Sí? Sí, doncs, dona feina. Mira, ara t'ho enllaçarem una cosa, perquè quan vam dir, ve el Pere Miquel, ja el tòtem del mercat que ets, Pere, van dir, tinc una pregunta. Ja sé la pregunta, segur. No sé, ja veuràs com sí. Com es netegen els espinacs una vegada agafats a terra? És que és la pregunta que més em fan al mercat. És la pregunta del milió. Com es neteja l'espinac? Mira, l'espinac, per netejar-lo, la millor manera, jo us diré la millor manera que jo considero que és deixar-lo en remull a l'aigüera una estona, perquè més que res la sorreta aquesta, si us hi fixeu,
és una miqueta... Té una miqueta de rugositat, la fulla. Si la toques, per sobre veuràs que té una mica de rugositat. Això que fa que quan plou, al ser una planta que està molt enganxada a terra, al ploure, de seguida que esquitxa, de seguida se li posa fang a les fulles. I aleshores el que passa amb això és que costa de treure. La millor manera és deixar-lo un remull, que s'estovi, i aleshores ho passeu sota l'aixeta i passarà a seguida. Però, vamos, és entretingut i és feina. Però, bueno, les coses bones totes tenen... Escolta, tenen la seva feina, la seva dedicació. Pere, m'has portat varis tipus d'espinacs. A veure, una classe per si ara ens estan veient els espectadors i diuen, escolta'm, què? Mira, començarem aquest seria aquest que tenies, que és el mateix que aquest. Sí? Seria, no ben bé, però més o menys el del mateix tipus. És el tipus d'espinac clàssic que estem acostumats a menjar. Aquest seria el gegant, que se li diu que és el d'estiu. És el que tens tu a casa teva, l'hort de... Ara sí, tots els que tenim aquí, excepte aquest, que volíem baby, espinac baby, que es fa com el planter, no es fa al camp. Es fa com a planter amb unes bandejes i nosaltres no en tenim. Avui sent dilluns és molt complicat trobar baby en condicions. I llavors a més sent la setmana... Hem anat a portar el baby, seria aquest petit, seria una cosa així. Sí, però aquest seria... Això seria el de bossa, no, Pere? Exacte. Aquestes d'aquí són aquelles que... Aquest és de bossa, sí. No, a veure, l'espinac no és dolent, però són uns espinacs que són, si us fixeu, són més petita la fulla, més rodoneta. Espera't, goita. Perquè, a més, aquí el que busquen és que no tindrà ni que tallar-lo ni res, directament... Home, a veure... tampoc cal ser, oi, Pere? No, però clar, aquest l'has de treballar, aquest no, aquest li passes una aigua i te'l fots ja directament. Bueno, i de fet és més, hi ha gent que compra les bosses i ni la neteja, tal qual va al plat. Sí, jo sempre una aigua no mai està de més. Per tant, tindríem aquestes de bossa, que seria el cas així preparat, però anem a les autèntiques. Aquesta seria nosaltres diem gegant, bueno, la veritat és gegant, que veureu que és una mica punxeguda. Quin tros de fulla, espera, que em deixes que els ensenyi. I a més us doneu compte que la fulla no és tan rodona, sinó que és més aviat punxeguda. Home, sí. I aquest espinac és el que... la gent hi està gaire acostumada a veure aquest tros de... Sí, home, la meva parada no té més pebrot que veure aquest ara. Val, aquesta fulla és així. No, però aquesta fulla, per exemple, és una més esponjosa que no pas les que serien d'hivern, perquè ho fan és per protegir-se de no perdre la humitat a l'estiu. Llavors, a vegades a l'estiu, si veieu que és més esponjosa, que veieu que diu, sembla més dura, no és que sigui més dura, és una protecció que fa ell. Ella mateixa es protegeix. Fa com una capa interior més de l'habitual per protegir-se de no deshidratar-se. Perquè, Pere, què necessita l'espinac per créixer? Molta aigua, i li va bé als climes més aviat frescos, però és cert que és una verdura i les verdures es poden fer tot l'any. El problema de l'estiu, a ple estiu a l'agost no en tenim normalment. Per què no en tenim? Perquè l'espinac és molt delicat, és tot aigua, i és collir l'espinac i el dia següent, gairebé, a part de que queda pansit, es fa groc de seguida. És veritat. De seguida es fa groc. És de les verdures que més engruixeixen de seguida. Clar, i amb els anys d'experiència, el que és juliol i agost, mirem de tenir, en tenim 4 per la restauració que la té a la carta, que l'has de tenir, però que havent-hi altres verdures com n'hi ha a l'estiu, és una cosa que... Després, una altra cosa que et volia dir és, per exemple, veus aquest? Oi, senyor, què són aquests xiquirrins? Doncs això és el que ens fan collir ara la gent. Ai, m'ho diu el muntó, Pere. No, a mi em sabria greu si tingués el sabor d'aquest, però és el que acaba de dir el David ara, sí, el de les pomes, del gust, i el que moltes vegades hem comentat. La gent vol coses amb poc gust. Aviam, que... Prova una d'aquestes. Provo una de les petites, eh? Anem a provar una de les petites. I després una d'aquestes. Que aquestes ara és el que la gent et demana, eh? Bueno, és el que la gent vol. No, té gust. Bueno, a veure. No fotis aquesta cara, que també te l'ha de vendre, també. Té gust, però poc. I el gust que té, poquet, és bo. Ja de prova aquest. Aviam, anem a aquesta. Molt bé, aviam. Anem a provar aquesta. Pere, això a la nevera ho haig de conservar? Sí, a la nevera, segur, perquè és que si no... Oh, clar, Pere. És que això és espinac. Això és espinac. No, això... Això per les amanides i això... Clar, això em direu, quin gust té? Vera, com una mica enciam, potser una mica més àcid. Com els berros, si vols. Sí, allò amb els canonges. Correcte. No, home, no, clar, no té res a veure. Ara, és molt mono i la gent vol això perquè, bueno, pots jugar més amb ell. Després, a l'hora de cuinar l'espinac, que és la clau de tot. Digue'ns una clau. No el bulliu. Feu-lo al vapor o saltegeu-lo directament.
A l'espinac, ara, aquests que tot és aigua, tu el poses a la paella i és que ell sol se't fa, no cal que el bulliu. Primer perquè perdreu el 90% de l'espinac, us quedarà res. Sí, és veritat que allò... Perdràs igual, d'altra manera, però no sap tant de greu. Doncs escolteu, ja teniu el consell del Pere Miquel, al vapor o directament allò a la paella? Al vapor o directament. Pere, i ojo aquí, què et semblaria unes muffins, digue-li magdalenes, d'espinac? Hòstia, ara t'he enganxat, però sé que estàs desitjant veure la recepta. Hombre, i tant, i fotre-me la més que veure me vull fotre. Gràcies, Pere. Va, anem als muffins d'espinacs. Vols recuperar el contingut del programa? El trobaràs al nostre web i també als nostres perfils de Facebook, Twitter i Instagram. Ver Primera, a qualsevol dispositiu, en qualsevol moment. I precisament a través de les nostres xarxes socials tenim en marxa el concurs on sortegem aquestes barretes d'Albert Primera. I des del Parc de Diagonal Mar ens acomiadem i tornarem a ser demà, Per tant, si teniu festa, us volem aquí, veient Albert Primera. Salut i bons aliments. Gas Natural t'ha ofert aquest programa. Instal·la el benestar a casa teva. Gas Natural, fet i dit.